Els monuments són una part essencial de les ciutats tal com les coneixem. No hi ha ciutat que no tingui monuments o que no tingui un o diversos monuments especialment representatius. En el moment actual en el qual vivim l'explosió del turisme global, el monument fins i tot ha adquirit una nova capa d'informació i és aquella imatge de la ciutat que el turista consumeix i aprecia. Històricament, els monuments han estat legitimats per com es conformava el mapa del poder econòmic, social, polític en moments històrics diversos. Tenim monuments de les ciutats actuals, tenim diverses generacions de monuments que expressen com les monarquies absolutistes i volien expressar el poder sobre el territori urbà, com l'ascens de classes socials noves, com la burgesia industrial a Europa, també es va expressar en monuments. Tenim canvis geopolítics que s'han expressat en la forma de monuments. D'alguna manera, el mapa del poder en el qual conflueixen classes socials, lobbies, interessos diversos d'una societat sempre complexa, aquest joc d'interessos, aquestes tensions, de vegades diàlegs, s'expressen de manera matèrica sobre l'espai de la ciutat. I per què? Doncs perquè el poder tendeix a buscar llocs de màxima visibilitat. La ciutat, com a lloc de confluència d'interessos, com a lloc d'economia, de política, de societat, de cultura, la ciutat és un nínxol privilegiat d'expressió del poder. I, per tant, és el lloc privilegiat per col·locar monuments. Des d'aquest punt de vista, històricament i de manera diacrònica i de forma molt clara, el monument ha anat subratllant fragments de l'espai urbà, àrees de la ciutat, espais urbans especialment connotats amb el poder, o, si ho volem dir d'aquesta manera, en la manera en la qual el poder pensava la ciutat. El monument és una fita, és un landmark que es col·loca sobre el territori de la ciutat. És un element nou i, com a tot element que expressa el poder, o que manté de manera clara un missatge que el poder vol llançar sobre una població, col·locant-se de manera física sobre l'espai urbà, indueix de manera immediata mecanismes de control. Aquests mecanismes de control que el monument indueix sobre l'espai de la ciutat, sobre l'espai públic, però també sobre el mateix espai urbà, sobre la seva estructura, sobre els fluxos de mobilitat de la població, sobre com mirem la ciutat. Molts monuments són fills de la perspectiva i de l'urbanisme del segle XIX, que col·loca elements com arcs de triomf, obeliscs, la clàssica escultura amb un cavall i un senyor amb una espasa, és a dir, aquells elements, diguéssim, canònics del monument, és a dir, si tinguéssim el menú canònic o clàssic de monuments, tindríem alguns elements molt clars. I alguns d'ells tenen a veure no només amb el punt concret on estan col·locats, sinó amb els punts des dels quals l'habitant urbà veurà el monument. Per tant, el monument no és només el lloc, sinó és la xarxa de llocs des dels quals jo veuré aquell lloc on està físicament col·locat. Des d'aquest punt de vista s'entén, crec que molt bé, la idea que el monument és control en majúscules. No és només control del lloc on està, sinó és control de tota la ciutat. I aquest control s'expressa, de vegades s'ha arribat a expressar amb normatives, amb legislacions, és a dir, és un control escrit i, per tant, pautat, normativitzat, i d'altres vegades, en altres ocasions, és un control més subtil, més entre línies, sense que hi hagi necessitat que s'escrigui. Sigui d'una manera o d'una altra, el monument implica un control sobre l'espai urbà. Diríem que de la mateixa manera que qualsevol artefacte urbà. Un parc implica un control, una escola implica un control. Quan apareixen els sistemes de mobilitat nous com el vehicle rodat, el vehicle en rodes, i per tant primer el tramvia i després l'automòbil canvien el que és la mobilitat a la ciutat, això també significa control, perquè significarà que apareguin semàfors. És a dir, d'alguna manera, la història de la ciutat moderna significa la introducció de mecanismes diversos i molt diferents de control sobre l'espai urbà, i en aquest trànsit el monument potser és un dels mecanismes de control més complexos, perquè no només implica aquestes dinàmiques de pautar l'espai urbà, sinó que, a més, llença un missatge. Una estació de tren no necessàriament ho fa de manera tan clara. Un monument sí, un missatge connotat amb el poder i connotat amb la visió que des del poder es té de la ciutat i de la comunitat urbana.
De fet, el mapa és un altre mecanisme de control i l'itinerari recomanat també és un altre, no? I el vostè està aquí també. Quan tu arribes a qualsevol ciutat, a Barcelona mateix, et donen un mapa als punts d'informació turística. Aquests mapes, que és el primer mapa que el turista poc informat o el visitant que arriba a la ciutat pot adquirir de manera senzilla, és un mapa de vegades esponsoritzat. En el cas de Barcelona és molt interessant comprovar com els establiments McDonald's estan col·locats molt a prop de monuments. Això no vol dir que els establiments McDonald's s'hagin col·locat allà on hi ha monuments. Vol dir que els llocs on els monuments s'han posat són espais on el poder s'expressa. I, per tant, el poder polític en un moment històric i el poder econòmic i el poder del consum en un altre busquen aquests nínxols de l'espai urbà on fer-se hipervisible per un major nombre d'habitants i de visitants. Òbviament és una de les funcions. El monument subratlla a la població les parts de la ciutat que són especialment significatives. Subratlla també les parts del passat que són especialment representatives. Per tant, la part del territori urbà més significatiu, d'acord amb la mirada del poder, i la part de la història que és més representativa, també d'acord amb la mirada i amb la manera com el poder pensa el temps i espai, són els continguts que ancoren el monument en la tradició urbanística. Per tant, òbviament, una de les funcions del monument és aquesta, representar el poder segons com el poder vol ser representat. Això no vol dir que no hi hagin mecanismes perversos i que no hi hagin processos d'apropiació de monuments de maneres diverses. I llavors, en fi, hi ha moltes històries i moltes anècdotes de com la població, quan ja el monument està col·locat, és capaç de pervertir alguns d'aquests missatges. En el cas de Venècia, per exemple, és famós alguns monuments que tenen un doble nom. El tema del nom és molt important perquè el poder dona un nom al monument. Els habitants s'apropien del monument canviant-li el nom de vegades i busquen un nom alternatiu. Els humans donem nom a les coses. Com el Juanjo Lahuerta explica moltes vegades, és un signe de la modernitat. Ell explica que, parlant de Jules Verne, que la primera cosa, una de les primeres coses que fan els aventurers que arriben a l'illa misteriosa és donar-li un nom. I quan un nen té un peluix o un osset per dormir, li dona un nom. I la primera cosa que fem quan ens regalen una mascota de nens és donar-li un nom. I per això tenim la toponímia, que és una part de la cartografia, i per tant és un altre element de control, el nom de les coses, el nom dels llocs. Per tant, doncs, el ser capaç de canviar el nom de les coses és una mostra de contrapoder molt important. Per tant, diguéssim que el monument comença la seva vida en el seu moment zero de construcció, expressant de manera física, matèrica, aquesta visió des del poder, però això no exclou després mecanismes d'apropiació de manera diversa per part de la població al llarg de la història. En el moment actual, un moment fascinant, trobem a més l'aparició de monuments estranys, monuments nous. L'art contemporani, l'art que es fa present a l'espai públic, adquireix, usurpa, roba, suplanta algunes de les característiques del monument que es feia físic a la ciutat. Alguns monuments com el gosset gegant que tenim a la porta a l'entrada del Museu Guggenheim de Bilbao, en realitat no seria un monument canònic perquè no representa el poder, o potser sí, potser representa el poder de la globalització, el poder de les marques, el poder d'una marca com la marca Guggenheim, que potser és més important que la pròpia identitat de Bilbao des d'aquest punt de vista. Per tant, el moment actual mostra fins i tot camins insospitats per pervertir no només des del punt de vista de la pròpia població quan s'apropia d'un monument, sinó també per la pròpia lògica de la lluita pel poder o de la tensió pel poder polític, social, econòmic, mostra aquesta dialèctica canviant i diversa del monument en moments històrics diferents. Entre una escultura d'un general amb l'espasa i el barret mirant a l'horitzó dirigint el seu regiment a la batalla i aquest monument i els monuments que sponsoritza Nike, per exemple, que representen a la marca i per tant són la swoosh de Nike col·locada, hi ha una llarga distància que segurament ens mostra la transició entre la ciutat moderna i la ciutat postmoderna, que vol dir també maneres diferents d'habitar la ciutat i de comprendre i pensar el monument. El poder determina la manera, el format i les coordenades del significat del monument en el moment en el qual el monument és ofert a la ciutat.
Però quan passa el temps, després, el fet que el monument sigui recreat, revisitat, també obeeix a mecanismes del poder. I, per tant, òbviament, en determinats moments de l'evolució del poder veuran coses diferents a destacar del monument del passat. Sí, absolutament sí, i les dues coses alhora. Jo cada vegada m'interessa més el discurs de la nostàlgia perquè estic convençut de que crec que vivim en una societat nostàlgica per definició. Som animals nostàlgics, els humans, però en el moment actual ho són molt més que en etapes anteriors. Hi ha moltes raons que ho expliquen. La crisi de la idea de progrés, la pèrdua de fe en el futur i, per tant, el refugi en un present que es fa passat i aquest refugi cosificat que el passat acaba sent, la idea de pensar el passat en termes de souvenir, una altra de les herències del turisme global, la qual cosa implicaria que no pensem en el passat com un tot, sinó que fragmentem el passat i seleccionem elements del passat que tenen categoria de souvenir i, per tant, que tenen categoria icònica per ser recordats. És a dir, un procés de selecció de quins moments del passat tenen currículum per fer-se present a la nostra cultura actual. En síntesi, hi ha una paraula que resumeix totes aquestes dinàmiques i és la idea de la cultura vintage. Vivim una cultura vintage. David Lowenthal, en el seu llibre magnífic El pasado es un país extraño, ja és un llibre que comença dient el pasado está en todas partes. És a dir, el que ve a explicar David Lowenthal és que el passat deixa d'estar refugiat als nínxols on nosaltres havíem col·locat el passat, com és el lloc del monument, l'espai públic, o és el museu, i que el passat surt de les botigues d'antiquari, escapa dels museus i colonitza qualsevol moment i qualsevol espai de la vida urbana. I llavors ell comença a explicar tots els elements del passat que ens envolten. I comença a parlar de les cançons velles, de les receptes de l'àvia, de la roba vella, i acaba configurant tota una mena de gran recorregut iconogràfic i retòric que ens envolta de passat. Vivim envoltats de passat. I per això gaudim de visitar llocs com fàbriques on persones treballaven 18 hores al dia i nosaltres som capaços de fer una lectura cultural d'aquell lloc de patiment per una persona que fa un segle i mig treballava allà. És a dir, tenim una mirada vintage que la projectem sobre qualsevol aspecte de la vida urbana. Això ens porta a que primem la mirada culturalista per sobre d'altres mirades, com la mirada social. M'explico. Els turistes que visiten Barcelona queden meravellats per l'explosió de la vida mediterrània al Raval, perquè veuen gent al carrer. Fins i tot les guies de turisme que llegeixen expliquen això. Vostè veurà la vida mediterrània i com les persones que viuen a Barcelona viuen a l'espai públic. Aquesta és una mirada nostàlgica i romàntica. Creiem veure en aquesta vida mediterrània quelcom que hem perdut en la vida urbana actual. Però en realitat la gent que està a l'espai mediterrani de Barcelona ni són tan mediterranis ni estan a l'espai públic perquè volen estar. Senzillament estan millor a l'espai públic que a casa, perquè és possible que visquin 15 persones en una habitació de 30 metres quadrats i, per tant, la inversió en espai públic, incloent-hi els monuments, fa que s'estigui millor fora, òbviament en una ciutat que té 8 mesos de bon temps, que dins. Per tant, diguéssim que primar les aproximacions culturals ens cega, ens convida a pensar la ciutat d'una manera viciada, ens evita que veiem i que entenem la ciutat, per exemple, en la seva desigualtat i en els fenòmens de divisió i segregació social que genera. Aquesta mirada culturalista, aquesta cultura vintage, jo crec que explica d'una manera molt clara aquesta idea del monument com un element, com aquesta punta de llança que em demanaves, d'un cicle cultural nou en el qual som capaços de percebre l'espai urbà sense quasi ni interrogar-nos sobre per què és d'aquella manera, com a simples consumidors de la imatge. Això és el que fa que ciutats molt diferents presentin configuracions de l'espai públic, incloent-hi el monument, ciutats monumentalitzades, de la mateixa manera. I això és el que fa que podem parlar d'urbanalització, el fet que no ens interroguem del per què de les coses, simplement ens quedem en aquesta superfície de la imatge. El passat és un souvenir, entenem els monuments com souvenirs del passat. I d'aquesta manera podem plantejar-nos un consum ràpid, un consum fast food del monument. Si no, no entendríem fenòmens molt estranys. Per exemple, molts monuments
de qualsevol ciutat, però també a Barcelona, són molt més apreciats pels turistes que pels habitants locals, perquè en la nostra vida quotidiana ja ni ens interroguem pel perquè del monument. Ha deixat de tenir aquesta valència, ha deixat de tenir aquella funció. Ens interroguem per altres coses, potser. Des d'aquest punt de vista s'obren preguntes fascinants. És potser el monument, avui dia, un element icònic més referenciat pel visitant que per l'habitant? És la vida urbana de l'habitant local una vida urbana sense necessitat d'ancorar-se als llocs, plena de mobilitat exacerbada i, per tant, sense necessitat de monument? Si això fos així, quins són els nous canals que el poder busca per manifestar-se de manera matèrica a l'espai de la ciutat, ja que el monument no serveix per a aquesta funció? Preguntes obertes que crec que van de la mà d'una societat més oberta que mai. I, per tant, òbviament, en determinats moments de l'evolució del poder veuran coses diferents a destacar del monument del passat. És a dir, aquí el que tenim és un procés molt interessant de selecció dels elements i dels missatges del passat que portem al present per fer aquest exercici de nostàlgia. És a dir, que no és tot el passat el que recuperem, no és tot el passat el que revisitem. Són només alguns elements del passat, aquells que tenen currículum per plantejar-nos aquest viatge temàtic, igual que passava als parcs temàtics, on tu vas tranquil·lament a un restaurant i hi ha un senyor vestit de Marco Polo i tu saps que aquell senyor no és Marco Polo, però pagues la Coca-Cola un 20% més. O igual que molts municipis de Catalunya fan cada cap de setmana, jo diria que no hi ha cap de setmana on en algun lloc de Catalunya no hi hagi una fira medieval. Doncs, de la mateixa manera, tu vas a una fira medieval i pagues per un tros de formatge una mica més perquè hi ha una senyora que està vestida de fada o un senyor que està vestit d'Ivanhoe. I en realitat el formatge això no implica un canvi en la textura, en la qualitat del producte comestible, però sí que és un plus d'imatge, sí que és un plus de consum exacerbat de nostàlgia. El mateix que passa a les cafeteries temàtiques que tenim a Barcelona, que tenen noms suposadament italians, on tu vas a dins i hi ha tot un exercici retòric de nostàlgia, molinets vells, balances antigues, barrils de fusta, hi ha tot un display, un dispositiu iconogràfic que narra el passat, però que selecciona elements icònics del passat, uns i no uns altres. Selecciona aquells elements icònics que són fàcilment traduïbles en termes d'imatge i fotografia. I des d'aquest punt de vista, aquesta idea de la selecció dels elements del passat que tenen lloc en el present és molt important perquè vol dir que hi ha una tergiversació molt clara. I, per tant, es cau clarament en l'anècdota temàtica. La tematització, que abans la teníem també presonera dels parcs temàtics, avui ja també s'ha escampat i la tenim a qualsevol lloc. El tricentenari que em comentaves és un cas també interessant. Per què aquest èmfasi sobre la xifra 1714, fins al punt, quasi diria, crec que és ridícul, de que tot hagi de tenir aquesta formalització mesurada i exacta, de que els quilòmetres que fa algú en bicicleta siguin 1.714 quilòmetres i després 2.014 per tornar, de que l'alçada d'un màstil que ha de tenir una bandera sigui... És a dir, per què aquesta insistència en aquest element concret tan simple i tan banal i tan fàcil de recordar com una data, quan segurament hi haurien, potser, altres elements d'aquell passat que estem recordant que no tenen tanta visibilitat. Per tant, per concloure, diríem que la cultura vintage, aquest conreu i consum de la nostàlgia es basa sobre algunes pautes molt clares i una d'elles és la selecció dels elements del passat que tenen cabuda en aquesta lectura tergiversada, polititzada, mesurada i calibrada a partir de qui té el poder en el moment actual del que el passat ens ha deixat en herència. I des d'aquest punt de vista hem de mirar amb totes les precaucions possibles qualsevol exercici de recuperació del passat, perquè segur que amaga part d'aquest gest, part d'aquest exercici. Per això, el repte quin és? El repte és mirar cara a cara al passat. El repte és recuperar el passat sense caure en la tematització fàcil de la urbanalització. Això permetria destacar el que les ciutats tenen de diferents en lloc de concentrar-nos en allò que totes tenen de similar. I, per tant, faria possible segurament visitar centres històrics sense que tinguis la sensació de que has passat més d'una vegada per aquell moment. Aquest déjà vu constant que el conreu de la nostàlgia representa, potser és un dels elements de debat més interessants del moment actual i el rol del monument és important en aquest sentit. Per tant, d'una banda tenim la nostàlgia
que dona sentit a la nostra existència com a urbanites, com consumidors culturals. D'una banda tenim un exercici del poder bastant depurat, molt filtrat, molt adequat en aquest consum al qual em referia abans, i el resultat és un escenari urbà. És una visió, una narrativa urbana que no explica tot. En aquest sentit, per acabar aquesta reflexió, diria que de vegades també sentim clams, sentim exposicions que ens demanen tornar al passat, que ens demanen, per exemple, que tenim massa població d'altres llocs del món que han colonitzat botigues i bars que reclamen els espais públics del passat. I bé, jo diria que és que el gran problema de la nostàlgia és que no és possible, perquè si hi ha alguna cosa que els humans hagin inventat que és essencialment dinàmica i per tant canviant, és la ciutat i la cultura urbana. Hi ha 3 fases molt clares en l'evolució del monument quan analitzem l'evolució de l'urbanisme, i una de les principals tasques de l'urbanisme que ha estat la producció, jerarquització i gestió dels espais públics. Per tant, producció, que és crear un espai públic nou, jerarquització, que vol dir entendre els espais públics com una xarxa d'espais relacionada entre elles, vol dir carrers que porten d'un espai públic a un altre, vol dir trànsit, vol dir gestió, i per tant, finalment, la gestió d'aquests elements. El monument primer, en aquell urbanisme del segle XIX, podríem dir fundacional, té un paper commemoratiu, té un paper de situar fites, landmarks, elements visibles que donen l'entrada a un barri nou o que inauguren un nou barri o la nova extensió de la ciutat. Per exemple, les exposicions universals, els Jocs Olímpics durant bona part del segle XX han representat aquest gest, han representat conquerir nou territori abans agrícola que es feia urbà i han col·locat tòtems, han col·locat elements icònics, monuments, per donar l'entrada, per generar vincles orgànics visibles, per generar perspectives visuals sobre aquest nou espai de la ciutat. Aquesta és una primera funció, una primera etapa de les funcions que tenia el monument d'acord amb l'urbanisme. Una segona etapa seria tot el que és el segle XX fins a les últimes dècades del segle. En aquest moment, si volem, fordista o de la modernitat, la ciutat es va fer molt més complexa. Apareix la gran metròpolis, apareixen les grans regions urbanes. I llavors la ciutat és un espai on s'han de gestionar moltes mobilitats. La ciutat no és ja un espai per estar, sinó és un espai de moltes mobilitats, de passatgers, de persones, de mercaderies, i per tant el monument i les places, els carrers, és a dir, l'espai públic on el monument es col·loca, tindrà també cada vegada més funcions de gestió de la mobilitat. El monument no és aliè a aquesta relació nova i, per tant, veurem una segona generació de monuments que ja no tenen la funció de icònicament anunciar que la ciutat està creixent, ja no tenen la funció específica d'assenyalar els límits de la nova ciutat, sinó que simplement articulen les mobilitats en l'espai de la ciutat. De manera que la ciutat en la qual ens movem a peu acaba sent cada vegada més una ciutat en la qual ens movem combinant mitjans de transport d'un lloc a l'altre. I en aquest trànsit diari, en aquest patchwork d'espais diferents, els monuments van puntejant la lectura que fem com si fos un text de la ciutat. Igual que quan tenim un llibre assenyalem amb un llapis de color verd les frases més interessants, el monument, en un moment de màxima mobilitat, de màxim itinerar per la ciutat, assenyala els llocs per on passem. El moment actual, tercera fase de l'evolució del monument, és potser el moment més interessant perquè el monument té, en relació amb l'urbanisme, diverses missions. Té una missió d'assenyalar els espais de la ciutat normalitzada pel consum i normalitzada pel turisme. Per què? Perquè són les zones que tenen més densitat de monuments, els centres històrics, per exemple, aquelles més visitades pels grups de persones que fan turisme a la ciutat. Per tant, una primera funció, si voleu, d'icònicament representar la idea del vostè està aquí. Una segona funció és la idea d'acollir
en termes de monumentalització als canvis urbans. Les ciutats no acostumen ja tant a conquerir nous territoris, tot i que hi ha llocs del món com a la Xina o a l'Àfrica estigui passant, la ciutat europea, per exemple, el cicle és més de reconstruir, de remodelar, de reciclar la ciutat existent. I, per tant, el paper de l'art públic, el paper d'una nova generació de monuments que poden tenir la forma de l'art públic perfectament, doncs s'incorpora de manera activa i proactiva en el disseny d'espais públics. I una tercera funció del monument actual seria la de fer, jo crec que és fascinant, és de fer de lligam o de ser una interfàcia entre el local i el global. És a dir, hi ha monuments que es col·loquen a la ciutat per plasmar o per fer evident la relació d'aquell lloc concret en un món globalitzat. I aquí tot el que autors han anomenat com la brandificació de la ciutat, el fet que jo a un monument li pugui col·locar un vestit d'una marca concreta, seria un exemple molt clar d'aquesta relació entre mecanismes de globalització econòmica i el rol que el monument o l'art públic pot assolir a la ciutat. Per tant, aquesta tercera funció del monument avui dia seria fer present l'economia, la cultura de la globalització sobre l'espai local. És un tema fascinant perquè es creuen moltes dinàmiques. Per resumir, jo diria tres d'importants. La primera és la major i gran rellevància de la cultura per explicar l'urbanisme actual, cosa que era molt diferent al segle XIX. Quan l'urbanisme apareix al segle XIX, la cultura no té el rol tan important que té avui. Això té a veure amb moltes coses, té a veure amb la importància del turisme, té a veure amb com la cultura esdevé una màquina d'inversions, té a veure amb com el mercat econòmic cada vegada es fa present a partir de productes culturals, té a veure amb com el consum acaba sent, a finals del segle XX, la primera targeta de presentació de qualsevol individu en qualsevol societat del món. És a dir, els mecanismes de globalització no són només de globalització política, geopolítica i econòmica, ho són en gran mesura de globalització cultural. I això fa que qualsevol producte cultural tingui moltes més funcions de les que tenia abans. I per tant, sobretot en el cas de la ciutat europea, veiem com des dels anys 80 del segle XX hi ha una explosió de productes culturals. Apareixen fenòmens nous, temes absolutament nous com l'arqueologia industrial, el fet de visitar de noves formes de turisme. Avui tenim coses tan insospitadament noves com el turisme de la por, és a dir, visitar llocs on gent ha passat por, i llavors Auschwitz acaba sent un museu i les presons i llocs de patiment acaben sent llocs de destinació turística. És a dir, que la cultura, o el que alguns autors han anomenat com la commodificació de la cultura, el fet que la cultura ja sigui una commodity, un producte de consum, això és una part de l'explicació que els artefactes culturals siguin tan presents en la vida actual i, per tant, també en l'urbanisme. Primera qüestió. Segona qüestió. Hi ha un tema importantíssim i és que l'art, després de Duchamp i companyia, baixa del pedestal, es fa quotidià i llavors té una capil·laritat molt més gran per penetrar la societat. Llavors, qüestions com la diferència entre alta cultura i baixa cultura, les fronteres es baixen i la capacitat de l'obra d'art per fer-se pública, per fer-se present a l'àmbit públic, a l'arena pública, és molt més gran. Aquesta multiplicació, aquesta disseminació d'escultures, d'art públic, l'hem anomenat com una de les palanques de l'urbanisme per fer espai públic, és un fenomen realment interessant i que no és el mateix que el monument clàssic. Entre l'Arc del Triomf i els monuments que es fan a París per donar suport a tot l'esventrament, a tota aquesta operació d'obrir carrers de manera tan important que fa Haussmann al segle XIX, entre això i el moment actual en el qual qualsevol plaça pot tenir una escultura de referència que articula l'espai públic, hi ha una gran distància, són mecanismes diferents. Per tant, la idea que l'art ja no és un art amb majúscules, sinó que pot ser un art amb minúscules i fer-se públic, fa que sigui un ingredient més, com pot ser qualsevol altra normativa, o com pot ser una pista de petanca, o com pot ser el paviment, un ingredient del disseny dels espais públics. Per tant, tenim una primera qüestió, que és com la cultura es fa molt més present en termes d'economia global a les societats actuals. Tenim una segona qüestió,
que és aquesta disseminació de l'art d'una manera molt més quotidiana i, per tant, la seva presència en l'urbanisme és molt clara. I tercera qüestió, el disseny de la ciutat acaba sent, per defecte i com a conseqüència d'aquestes dues qüestions primeres, un disseny que incorpora el disseny cultural. És a dir, ja no parlem només dels elements físics, com una escultura o l'art públic, sinó parlem dels esdeveniments culturals. Esdeveniments culturals com poden ser festivals, com poden ser campanyes de teatre. Hi ha ciutats que actualment les coneixem pel producte cultural de referència. Si jo penso en Edimburg, penso en el seu festival de teatre. Si penso en Barcelona, podria pensar en el festival Sonar. És a dir, hi ha manifestacions de la cultura que cada vegada s'apropien més de la imatge de la ciutat. I la imatge de la ciutat és molt important perquè la imatge ha estat sempre el vehicle de comunicació del missatge del poder. I, per tant, citant a Debord, si estem d'acord que vivim en una societat en la qual ens relacionem amb els altres a partir d'imatges, o aquella definició tan maca de Debord de l'espectacle, quan diu que l'espectacle és la imatge, el capital acumulat fins a tal punt que s'ha convertit en imatge. Podríem dir que el capital acumulat fins a tal punt que s'ha convertit en monument o que s'ha convertit en manifestació artística a l'espai urbà, ens dona moltes de les claus per entendre l'urbanisme actual. Si no, no tindríem fenòmens com l'arquitectura icònica, aquesta repetició ad infinitum o potser ad nauseam les mateixes icones de l'arquitectura global i aquests elements que en alguna ocasió he anomenat com aquesta urbanalització dels espais urbans que són tan similars o que proposen una experiència urbana tan semblant, no deixa de ser una conseqüència d'aquest paper, jo diria, omnipresent, hipervisible de la cultura a través d'algunes de les seves manifestacions físiques més concretes, com és el monument. Aquesta la respondo de manera molt breu. L'artista s'enfronta, crec que sempre s'ha enfrontat, però potser avui dia d'una manera molt més crua i molt més clara, a aquesta dialèctica. D'una banda, la seva producció artística, l'obra d'art, serà via els mecanismes de mercantilització de la cultura i de l'obra d'art per si mateixa, via els mecanismes de gestió de l'obra d'art quan ja està a l'espai urbà per part del poder urbà, perquè l'artista deixarà de tenir el control quan l'obra d'art estigui ja col·locada a l'espai públic on ha de tenir aquesta funció que el poder pensa que ha de tenir, que pot ser pacificadora, que pot ser visualitzadora, que pot ser jerarquitzadora. Per tant, l'artista assumeix, ha d'assumir, no té una altra possibilitat, aquesta complicitat amb els mecanismes de poder, que poden ser molt diversos. D'una altra manera, l'artista és un dels agents privilegiats que avui dia tenim per fer una cosa que jo trobo que és condició sine qua non per aspirar a societats urbanes futures complexes i, ho diré d'aquesta manera banal, interessants. És a dir, el pitjor que li pot passar a la ciutat és que sigui avorrida. Ens agraden les ciutats perquè són llocs interessants, llocs de diferència. Si volem que les ciutats continuïn sent llocs de diferència, necessitem que els espais públics també ho siguin. L'artista té la capacitat, té la possibilitat, té el poder de fer preguntes. De fer preguntes a través de la seva obra d'art. I preguntes que no defugeixen el conflicte. Preguntes que, ans al contrari, posen de manifest, subratllen, reescriuen en negreta les raons i el resultat, les dues coses, les raons i els resultats dels conflictes, que són molts, que la societat actual té plantejats. Si no fem això, correm el risc d'obviar els conflictes o, com a molt, mirar-los amb el prisma vintage de la nostàlgia, la qual cosa vol dir no superar-los. Per tant, jo diria, repescant per un moment la perspectiva moderna de la modernitat i, per tant, tenint una petita espurna de fe en el progrés, jo diria que si és possible el progrés encara, ho és amb la condició de fer-nos preguntes sobre el present. I una de les eines que tenim per fer això és la tasca de l'artista quan fa art d'aquesta manera. Per fer-ho, si ho vol fer, té un peatge ineludible, que és aquesta condició de complicitat. I, per tant, aquí tenim una tensió fascinant i apassionant d'una banda, però també entenc, sense ser artista, que segurament frustrant en moltes ocasions. Però crec que és diria que és una obligació moral i ètica de la societat tenir art, produir art i tenir gestos de l'art. I és una obligació ètica i també moral de l'artista pensar-se a si mateix d'aquesta manera. I treballar en funció d'això. D'alguna manera, hi ha un tipus d'art
absolutament còmplice amb els mecanismes del poder, que fa tot el contrari. Planteja tòtems, icones a l'espai urbà que no ens plantegen preguntes, al contrari, ja ens donen la resposta. Quan jo passejo per una ciutat i veig un espai públic sponsoritzat per una marca i el que veig com a icona en el lloc central de l'espai públic, com si fos una escultura, i veig que és el logo de la marca, això no em planteja cap pregunta sobre l'espai. Em dona una resposta. M'està dient, per si no ho sabia, qui ha pagat el manteniment. Jo crec que se li ha de demanar molt més a l'art que no passa això. I per tant, és passar d'aquest subratllar les respostes que ja sabem i per tant oferir un espai públic pla, sense rugositats, que no ens diu res, simplement per ser utilitzat de manera utilitarista, per donar-nos un servei i per tant fent dels ciutadans clients, passar d'aquest escenari a un escenari en el qual l'espai urbà, l'espai públic, a partir del monument, del nou monument, del nou no-nument, ens planteja preguntes sobre l'espai públic, sobre la ciutat, sobre nosaltres.